Hola, xiquets i xiquetes. Com esteu? Espero que bé, que en casa, però almenys ara ja vos deixen així un poquet de passeget i almenys ja podeu fer alguna cosa. Jo, pues, com vegeu, pues, ja he tornat a treballar, encara que sigui així virtualment, i ho he volgut fer d'aquesta manera, presentant l'activitat que us vaig a proposar en un vídeo que està explicat ací baix, vale? Perfectament. I bueno, pues això, volia aprofitar també per a acomiadar-nos de Laura amb un besot molt fort perquè ho ha fet superbé. I bueno, ara ja estem ací i el que vos vull explicar és un poquet pues, com anem a treballar. Ja més o menys ja esteu mirant com estem fent els mestres i en educació física pues, anirà un poquet vale, de la mateixa manera, vale? Enviant-vos algunes activitats que espero que vos agraden, que seran xules, com esta, i que les feu i que així vos podem avaluar d'alguna manera. N'hi ha algunes recomanades, n'hi ha altres que les teniu que fer, si voleu tindré més nota en el tercer trimestre. I bueno, recordar-vos, primer que res, que no se m'olvide, que ja tenia una activitat que la manaren per a Pasqua, entre Laura i jo, que la muntaren, que va ser la de veure el documental de les Olimpiades i fer un resum a una pàgina. Val? Recorde que molta gent encara no l'ha enviat, o no l'ha compartit en el Google Drive, o no l'ha enviat al correu electrònic d'Educació Física, que teniu així baix també apuntadet. Així que els que no ho heu fet, per favor, ja ho sabeu, una fulla de Word, i si no, escrita, si no podeu en l'ordinador, en una foto, en el WhatsApp, i l'envieu a l'email, i així pues, jo veig que ho heu fet. Vale? Més cosetes. De què va això? Pues bueno, com sabeu, pues, l'educació física l'estem fent, no sé si se'n recordareu, in English. Vale? I com no podem fer les Little Olympics de deberes, no? Físicament, pues anem a fer unes Olimpiades virtuals. Vale? I anem a dir-les pues, de Olympic Challenge, el repte olímpic virtual. Val? I com ho farem? A base de Kahoots. Com jo ja sé que vosaltres ja sabeu fer Kahoots, i si no, ací baix està tot ben explicat. Vos he preparat 3 Kahoots que són de preguntes de les Olimpiades, vale? De la història de les Olimpiades, de moltes curiositats. Teniu que fer el que vos he ficat ací baix en les instruccions. Vale? Mirar la Wikipedia si podeu, mirar-vos el documental una altra vegada per refrescar la memòria i així allà, pues, seguint les instruccions, fem els Kahoots. Teniu una setmana per a fer, fins al diumenge que ve a les 11 de la nit. Ahir s'acaba el challenge. Vale? Les normes, les que teniu ahí, podeu fer-los totes les vegades que vulgueu. Vale? La qüestió és sumar punts i així al final de tot la gent que més punts traga sumant aquests Kahoots serà el primer, el segon i el tercer que ocuparan el pòdium, que el publicaré en este post el dilluns següent. Vale? I el dilluns següent pues, una altra activitat xula. Vale? Bé, espero que vos agradi això. També vos recomane algunes cosetes per a que feu algo de físic també en casa, un vídeo ahí que vos he ficat, un poc de relaxació, alguns consells de mitjar, de coses així que vos vindran molt bé. I bueno, estem en contacte i per a qualsevol cosa ja sabeu, lescomesef@gmail.com, val? L'email que se teniu que comunicar amb mi si vos fa falta qualsevol cosa. Vale? Tinguem en compte molt això, vale? Lo de l'avaluació, que són coses que tenim que fer, val? Perquè d'ahir pues, vindran les notes d'educació física de tot el curs, al final. Val? Pues bé, així m'acomiado de vosaltres i ens vegem el dilluns que ve en una altra activitat d'educació física. Vinga, un beset a tots, a totes i cuideu-se.